De 9 a 10, a Star Street, l'estrella del carrer. De 10 a 11, Desperta de la nit. De 11 a un quart 12, la lluita del 100. I d'un quart 12 fins a 2 quarts ens acompanyarà Desperta de la nit amb la seva segona part. Desitjant que hagi estat del vostre dret, ens veurem fins demà. Fins llavors, salutacions cordials de tot l'equip que els hem estat acompanyant. Precious little diamond, let it come to you. Well, I got my reasons why I still believe in you. You're my cry of wonder. There's no doubt I need you. Love is Senyors, senyores, senyoretes, volguts oients, Antena Musical s'acomiada a tots vosaltres fins demà. Esperant que aquestes hores hagin estat del vostre grat. Moltes mercès per haver estat a la nostra sintonia. Recordeu, Antena Musical es troba al carrer Providència número 17 de Vic. La nostra freqüència són els 100.4 estereofònics. Aspirem a ser la primera i la número arreu d'Europa. Però per això necessitem el teu recolzament. Antena Musical s'acomiada a tots vostès fins demà. Desitjant que passin bona nit i que tinguin un bon descans. Fins demà, res més. Adéu-siau, bona nit. Què tal, amics? Molt bones tardes. Estem aquí a Ràdio Pista, emissora municipal. 902,9 de la FM. Gràcies per la vostra oïda habitual, a diari, de 7 a 8, les tardes boixes. Cada dia, de dilluns a divendres, a partir d'aquesta hora, a partir de les 7, aquesta hora tan maca. Els amics de Ràdio Guia
esperant les 12 de la nit. Hola, hola, 8-5. Avui molts amics ho celebraran a Rock 34 perquè hi ha una revetlla de fi d'any amb l'actuació dels humoristes Joan i Miquel, moltes sorpreses, barra lliure, xampany, raïm de la sort, coca i cotillón per a tothom, a Rock 34, la més internacional a 3 dimensions. I la dimensió de l'amistat. La dimensió de Ràdio Guia. El telèfon està aquí amb nosaltres, al 888 90 80. Ens saluden molts amics. Estan celebrant parties, festes. Hi ha molta coca, molt xampany, molt menjar. La nostra salutació a tots els amics que estan ara celebrant ja l'entrada de 1985. Falten exactament 61 minuts, perquè ara falta un minut per les 11. L'espectacle de la música, que durant 1984 ha estat amb tu, continuarà avui també fins a la matinada. No ens deixis, no ens deixis! És el nostre obsequi de 1985. Música fins a la matinada, perquè tu mereixes. Som els teus amics de Ràdio Guia i són les 11 de la nit. Aquí El Cairo, servicios de radiodifusión de la República Árabe de Egipto. Son las 2:45 de la madrugada, hora local correspondientes a 0:45 del meridiano de Greenwich. Iniciamos nuestros programas en español por las frecuencias de 11.715, 9.740 y 9.475 kilohercios. Nuestra programación de esta noche es como sigue. A las 2:50 una gira artística, a las 3 el boletín informativo, a las 3:10 luces sobre nuestra vida cotidiana, 3:25 el turismo en Egipto, 3:35 relatos árabes, 3:45 papel y lápiz. A continuación música oriental titulada Collar de Jazmines, por Amin Fahmy. Habla la emisora Paz y Progreso, portavoz de las organizaciones sociales soviéticas. En este punto ponemos fin a nuestro programa de hoy. Escúchenos diariamente a la 1:30 de la madrugada, hora de Greenwich, en las ondas de 25, 31 y 41 metros. Nuestra dirección es
Emisora Paz y Progreso, Moscú, Unión Soviética. Muy buenas noches. Aquí, Magallanes. Transmite Radio Magallanes, la emisora desde la que Salvador Allende dejó a los chilenos su legado patriótico de unidad, lucha y libertad. Buenas noches, oyentes de Chile y el mundo. Buenas noches, amigos. Con ustedes Radio Magallanes, trayéndoles las noticias que la dictadura silencia. Y comenzamos con el recuento noticioso de la semana en nuestro espacio, El Retrovisor de la Noticia.